Alquímia som una empresa d'alta cosmètica natural. Vàrem néixer fa 36 anys als Pirineus de Girona. Fabriquem i comercialitzem una cosmètica 100% natural amb olis essencials i amb l'aromoteràpia seguint l'antiga tradició de l'alquímia. Creem una cosmètica emocional, transformadora i de gran eficàcia. Des dels inicis, sempre hem mostrat un alt compromís amb el planeta i amb les persones i practiquem una economia humanitzada. Som especialistes en cosmètica professional i estem en expansió en més de 20 països, i especialment a Àsia i a la Xina. Ara ens estem centrant en el nostre canal e-commerce i en la formació online a través de l'Alquímia Academy per poder arribar a tot el món.